Carles, què vols? Capsigran? Vull demanar-te perdó per això del cinema. La veritat és que no m'agrada gens ni mica. Ja saps que jo sóc més de descarregar-me les pel·lícules a casa que això de gastar els calés... I en Pere, aquest tio, ni em cau bé. És pur interès. Ja saps que estic acabant la universitat i em pot ajudar molt. Té un doctorat en economia, saps? Tu ets el meu millor amic. En sèrio? És clar, mira, si vols podem fer un sopar avui. D'acord, però ho pagues tu. D'acord, jo et convido. Escolta, i no val això d'anar al McDonald's, Jo vull un restaurant català, on es pugui menjar fuet i ballar sardanes. Mira que ets tossut, He de recordar-te que portes un any vivint al meu pis i que no et cobro cap lloguer, perquè em tinguis de segon plat. D'acord. Restaurant català. Alguna cosa més, majestat? No, tot bé. Moltes gràcies, plebeu. Mira, no et passis que et va convidar la mare que et va parir, Que era broma, home. T'empipes per res, Per cert, no em portis a un orga de gats, Per qui m'has pres? Per descomptat que et vaig aportar un lloc amb classe. Vigila que no t'ennueguis amb el fuet, imbècil. Serà tu recollons